arribat una mena de regal, un desig inconcret de bonhomia que t'esplaia un moment i et felicita entre fred, distant, institucional. Un obsequi que busca un equilibri de passions encertades, naturals, i prudència, perquè vol que t'arribi un missatge de festes ideal. És com un radiador que t'encomana un caliu generat des de molt lluny, d'una font de calor que ve amb la llum que hi ha encesa darrere la pantalla. Ja en coneixes la força d'atracció. Saps de mans que et teclegen, veus que et parlen. Finestrals que se t'obren i et reclamen constantment un esforç i una atenció, i que avui, com qui para, com qui no va enfeinat ni apressat, et pren l'estona perquè en tu s'hi concreti la persona, més enllà dels afanys i les labors, i en l'obert, en l'espai per on transita el diàleg d'invent i observació, s'hi passegi amatent la cortesia que ara surt a cantar aquesta cançó. Amb la velocitat, la immediatesa, hi ha d'haver guanys de temps de qualitat. Per això t'hem buscat certa bellesa, per poder desitjar felicitat.